El 2024 es presenta com un any molt ambiciós per al Mèdul. El Centre d'Arts Contemporànies de Tarragona es troba en una línia ascendent i per enguany continua creixent. Ho farà en tots els aspectes i és que s'han programat una dotzena de mostres i aterraran a la ciutat fins a 26 artistes i 10 comissaris. També s'exploraran nous espais. Per una banda, el Mèdul tornarà a obrir les portes de la Tabacalera com fa dos anys amb l'exposició de Cabo San Roque. En aquest cas no s'utilitzarà el mòdul 6 com llavors, sinó que s'optarà per una nau més gran perquè ho requereix l'exposició Digital After All, amb protagonisme per a pantalles, núvols de dades i presències en línia del 25 al 28 d'abril. D'altra banda, una de les grans novetats del Mèdul per al 2024 és l'obertura de la sala principal del Banc d'Espanya. Després de passar per les golfes de Casa Canals amb la mostra The Animals, l'artista Estela de Castro portarà Zoocosis durant el mes de maig a l'edifici de la Rambla Nova, una exposició que farà reflexionar sobre l'ètica dels zoos. Tenim un petit caràcter expansiu / conqueridor que volem expandir-nos a espais d'aquesta ciutat que ara estan literalment morts del fàstic i que com a mínim el que volem és donar-li algun paper més en aquesta ciutat. Un Mèdul que també vol anar més enllà i aterrarà a Torreforta. Ho farà a la Biblioteca Municipal Pepita Ferrer, obrint un córner artístic comissariat per Anna Paisa, Àlex Gifreu i Frederic Montornès. Apropant-ho totalment en aquesta idea que és una biblioteca municipal i que està en un barri, o sigui, no estem parlant d'anar al MAC, de posar-te uns guants per tocar un llibre d'artista, sinó comprar aquells llibres que puguen estar en aquell lloc, en este córner, que es puguen consultar, que es puguen passar coses al voltant i que no siguin una cosa intocable, perquè la cultura, no sé si ho sabeu, però no ha de ser intocable en cap dels casos. Enguany també creix l'aposta educativa amb un màster setmanal de masterclasses d'art, la tercera edició de les residents de TikTok o la segona del Premi Radar Mèdul adreçat a alumnes de batxillerat artístic. Com no pot ser d'una altra forma, Casa Canals serà el bressol de múltiples propostes.